Josep Vicenç Foix i Mas va néixer el 28 de gener de 1893 a Sarrià i va morir als 94 anys el 29 de gener de 1987 a Barcelona. Fou un poeta, periodista i assagista català, un dels més destacats de les avantguardes literàries catalanes. Inicià els estudis de dret a la Universitat de Barcelona, però es va abandonar el segon curs per continuar el negoci de la pastisseria familiar. S'anava a presentar com a Premi Nobel de Literatura. Això tampoc no se'n diu gaire. La seva literatura o la seva poesia és bastant una miqueta complicada. Vull dir, has de conèixer el llenguatge antic i paraules molt rebuscades. I això era la seva gràcia. I bueno, el teníem aquí, també era pastisser, era la seva pastisseria, va néixer aquí i fins l'últim dia, fins al dia que va celebrar el seu aniversari, que va morir, estava a la Verda bé. I molt bé del cap, i podies tenir una conversa de política, de tot. Sí, el vaig felicitar el dia que va morir. Sí. Per això que, pues sí. I el seu és? Quan viu algú? No, viure no s'hi pot viure. Vull dir, tota la casa estava per pastisseria, si fan bombons, si fan pastissos, si fan torrons, si fa pa, si fem de tot, i llavors encara ens fa falta més espai. Però sí, ell va néixer aquí dalt. És interessant això que vas felicitar, Diego. Bueno, ho hem fet quan que vam felicitar. D'una manera bonica, avui és tot celebrant el seu aniversari, en el dinar, pues, es van pagar. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Adéu. Com ja ens ha dit la senyora pastissera, J.B. Foix utilitzava un llenguatge arcaïtzant, amb elements procedents de la tradició provençal italiana i catalana de l'edat mitjana. La seva escritura no és totalment avantguardista, ja que combina un contingut surrealista amb una estructura antiga. La seva escritura, llavors, no era ni automàtica ni espontània, ja que tots els seus escrits estaven premeditats i rebuscats. Abans hem parlat de que J.B. Foix era un escriptor surrealista. Això vol dir que buscava el refugi en el somni. Soli de Dol és el primer llibre de poemes publicat per aquest poeta català. El llibre inclou 70 poemes en forma de sonet d'estructura perfecta. En els sonets de Soli de Dol, Foix reflexiona sovint de manera metafísica i des d'una perspectiva personal i original. Les Reals Omegas és el segon llibre de poemes que va publicar. El llibre comença amb dues citacions, de Ramon Llull. El contingut d'aquests 13 poemes són experiències viscudes abans de la Guerra Civil o al principi d'aquesta. Tot amor és latent en l'altre món. Tot llenguatge és saó d'una parla comuna. Total, no l'ho firma. Però, fem una cosa. Llavors, J.B. Foix, què era? Era un avantguardista o no? Jo crec que era un avantguardista, ja que feia servir les armes del surrealisme per escriure. No sé, tu què opines, Maria?